peu? Pujat a peu? No, ha pujat en el cotxe. Ah, en el cotxe. Ja s'ha plegat. Jo dic, tu com sempre vas en cotxe, avui a peu. A peu, La senyora mana. Ah, però... Un pelo. Possible. No pot ser. La de profesora en la universitat. Chica. En quina universitat? En el CEU de Castellón. Què fa uno de la Pobla en Llíria, more? Me van a nombrar avui germà de la cofradia de Sant Miquel. M'ho ha dit Amadeo, que després de la missa... Bueno, és que jo tinc historiat això, per si no ho sabies. No historiat en tema arqueològic, historiat en creença, tinc historiat Sant Miquel. I per cert, tenim que anar un dia a veure el canal de Ta del riu Túria de les sèquies que estan desapareguent, que no has vingut. Ha quedat en Amadeo. En Amadeo, que ell me cridarà i anirem un dia. I quan jo quede en ell, vindràs tu en mi i ho veuràs. Perquè deixa... Lluís! Ja està. Ah, mira, aquestes de fotos. Si vull volver a fer... Què? Vingueu per aquí que està fotografiant Vicente. Com estàs fotografiant amb vosaltres? En fi, me diu... Ai, perdona. Cuidadín, Quin monument vas a fotografiar tu? Quin monument, diu?